I la penya esportiva ha de guanyar o guanyar aquest diumenge contra l'Olot, l'equip que marca ara mateix la zona de salvació. A 6 punts de la distància dels catalans, els eivissencs no els hi valdria un empat com el que van aconseguir l'Olot a la primera volta de la Lliga, després d'aquest gol de Gorriz al darrer minut. Amb les baixes de Selfa i Borja Navarro per acumulació de targetes, la penya esportiva afrontarà aquest diumenge un partit decisiu contra el primer dels rivals directes que encara han de passar pel municipal de Santa Eulària. El presente ahora es Olot, partido importante, rival directo y que queremos ganarle desde el minuto uno, vamos a salir a por ellos. Esto es a medio largo plazo, pero que a corto tenemos que ir sacando resultados positivos, ¿no? Entonces la idea es seguir en esta dinámica, intentar conseguir los tres puntos, acercarnos a los rivales que nos separan ahora, esos cuatro, cinco, seis puntos que son los que realmente van a pelear por la salvación al igual que nosotros.